Albert Fernández, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Lloret de Mar, per parlar del ple del mes de juliol, un ple feixuc, on alguns punts es van retirar, i si li sembla comencem parlant de Can Juncadella, una sentència que obliga a executar un traçat del camí de ronda de la finca que ja tots coneixem, que fa més d'una dècada que està en litigis i que al final el punt es va retirar. Quina valoració fan de la situació i com creu que hauríem de procedir d'ara en endavant? Bé, nosaltres, en certa manera, ens alegrem que s'hagi retirat. De fet, ja ho vam dir a l'inici de la intervenció, nosaltres anàvem a votar en contra del conveni. El que ahir portàvem a ple era el conveni entre l'Ajuntament i la propietat per tal de poder definir un nou traçat del camí de ronda que està definit, i nosaltres ho vam dir a la nostra intervenció. De fet, hem pogut anar, hem pogut, amb la propietat conjuntament, amb els enginyers, a veure per on passarà el nou camí, i estem convençuts que és un camí que millora moltíssim el que teníem. De fet, no només això, estem convençuts que probablement seria un dels trams de camí de ronda més espectacular de la Costa Brava. Per tant, el problema no el tenim aquí. El problema el tenim amb la redacció del conveni i amb el perquè del conveni. Perquè, com bé deies, no, hi ha una sentència que diu que en aquella finca hi ha un camí públic i, per tant, nosaltres creiem que ens hem equivocat amb l'ordre. El que hauríem d'haver fet, primer de tot, és obrir efectivament el camí. La sentència s'ha executat, perquè tothom pot recordar les imatges d'aquella porta amb càmeres, gossos i no sé què, que estava tancada. Això ara ja no hi és, la porta és oberta, de fet no existeix, no hi ha porta. Per tant, tu pots entrar, però certament no hi ha camí. El camí s'ha desdibuixat, s'ha difuminat i, per tant, no existeix. Aleshores, el primer que hauria de fer l'Ajuntament és assegurar-se que ja torna a haver-hi un camí. I aquesta seria la millor garantia per tal d'aconseguir que la propietat tingui pressa per fer el camí nou, que això és el que nosaltres hem denunciat des del primer moment. De fet, vam presentar al·legacions en aquesta línia que l'Ajuntament ens va desestimar, i seguim pensant que ens equivoquem. Si nosaltres no obrim, no executem realment el camí real d'allà, no tindrem cap mena de garanties perquè la propietat construeixi el nou camí. De fet, ens olorem que podria passar com va passar l'anterior vegada, on ja es va signar un conveni, i és que el conveni vam quedar en paper mullat i, com bé deies, han passat dècades fins que hem tornat a estar en aquest punt. El recomanable què és ara? Pactar, seguir negociant amb la propietat per tal de poder que construeixin el nou traçat? Sí, de fet, hi ha diferents procediments jurídics, hi ha diferents eines jurídiques. Jo no sóc advocat i entenc que la gent que ens Ho dic escolta... per no fer passos en fals. Sí, sí, però el que se'n recomana és una cosa que es diu atermament, que és fitar, diguéssim, el nou camí, definir conjuntament amb la propietat quin ha de ser el traçat, no el nou, el traçat que fixa la sentència, i escolta'm, i enviar a la brigada perquè tregui les males herbes i pugui ser practicable. No necessitem res de Tramont. I insisteixo, aquesta serà la millor garantia perquè la propietat tingui pressa per construir un nou camí, que serà espectacular, però si nosaltres no tenim alguna eina de pressió per tal que ells el construeixin, jo m'hi jugo un pèsol que podem estar una altra vegada unes quantes dècades sense tenir camí de ronda. Seguirem de ben a prop tot aquest tema que fa tants anys que ens ocupa. A la part de control, vostès van presentar, juntament amb altres partits, unes mocions que donaven suport al cos de bombers voluntaris, també als funcionaris, cosa que m'agradaria també saber què en pensa, i això també va derivar amb un diàleg sobre la situació actual de la policia local. Quina lectura en fan? Sí, les mocions dels bombers, de fet, venen directament dels propis cossos de bombers. La primera, dels bombers voluntaris. Certament a Lloret no tenim un cos de bombers voluntaris, però sí que és veritat que, per exemple, sense anar més lluny, a la base de bombers voluntaris de Tossa sí que hi ha bombers voluntaris lloretencs. Van ser ells qui ens van demanar que presentéssim aquesta moció on es reivindiquen els seus drets laborals. En el cas dels bombers voluntaris, home, ells reivindiquen que són voluntaris, però que no tot pot ser a causa del voluntariat i de la seva bona voluntat, i que, per tant, necessiten tenir una assegurança, necessiten poder cotitzar a la Seguretat Social, necessiten tota una sèrie de condicionants que pugui fer que la seva feina sigui la correcta. I el cas dels bombers professionals és una reivindicació que, com bé deies, va derivar a parlar de la policia local, perquè és molt semblant. Els bombers professionals es queixen o reclamen que hi hagi un diàleg, en aquest cas amb la Generalitat, perquè es queixen de les seves condicions laborals i creuen que no estan siguin prou escoltats. I vam aprofitar per parlar de la policia local. Ho vam fer perquè en aquest ple
tranquil·lament jo diria que hi havia una 70ena d'agents de la policia local asseguts entre el públic que contínuament es anaven aixecant i li anaven ensenyant targetes vermelles a l'alcalde, literalment, un tocava un xiulet i l'altre ensenyava targetes vermelles, i a més tenien diferents pancartes on es queixaven d'aquest decret que hi ha hagut on se'ls obliga a fer les hores extra per un decret d'alcaldia. Nosaltres creiem que aquesta, i ho hem dit sempre, és la pitjor manera de negociar, vull dir, així segur que no aconseguirem arribar a un acord. També és veritat, i també ho hem dit sempre, que creiem que aquest conflicte no es pot allargar més en el temps i, per tant, demanem responsabilitat a les parts, i igual que ho fem, ens oferim, i ens hem oferit en privat, i ara també ho vam fer en el ple, i nosaltres li vam dir a l'alcalde, hem proposat solucions que nosaltres creiem que podríem com a mínim intentar, i no ens han escoltat. Per tant, home, jo quan sento a l'alcalde o al regidor portaveu dir que els agradaria que col·laboréssim i que els agradaria que nosaltres estiguéssim al seu costat, doncs em sap molt de greu, perquè ho hem intentat i ho vam fer ahir també públicament en el ple i ho faig ara en aquests estudis de Fitel Televisió, i si ens agafen el guai jo estaria encantat, però m'oloro que seguiran sense fer-ho. Per tant, és un problema que jo crec que no té bona peça al taler. Parlem d'amnistia, una moció que també va presentar vostès, Tots per Lloret i Junts Lloret, en recolzament al dictamen del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Va generar força debat també entre les forces del plenari. Quin resum en fan? Sí, de fet, són aquestes dues sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que, en certa manera, el que venen a fer és avalar la llei d'amnistia. No, el Tribunal de Justícia Europeu el que en cap cas fa és aplicar l'amnistia. El que diu el Tribunal de Justícia Europeu és, escolti'm, judicatura de l'estat espanyol, aquesta llei és perfectament factible en el marc jurídic de la Unió Europea, de la Comunitat Europea, i per tant no tenen cap excusa per no aplicar-la. Si la llei és constitucional i la llei s'emmarca dins de, com bé deia, el marc jurídic europeu, aquesta llei s'ha d'aplicar. És com qualsevol altra llei democràtica en vigor, una llei votada per les Corts Generals de l'Estat i, per tant, que s'ha d'aplicar. Això, home, doncs certament va molt bé, perquè que una instància tan important com el Tribunal de Justícia Europeu digui això, creiem que hauria de fer que cap jutge segueixi tenint ganes de boicotejar, perquè realment és el que estan fent, boicotejar l'aplicació d'aquesta llei, i per tant, home, que puguin tornar en certa manera a la normalitat les persones que continuen estant a l'exili, les persones que continuen fins i tot estant a la presó. Vull recordar que hi ha fins i tot un raper per fer comentaris contra el rei Borbó empresonat, i fins i tot hi ha gent que encara continua sense poder exercir la seva feina o els seus drets polítics, perquè els jutges que encara tenen un cert aroma a feixisme en aquest país, no tenen ganes d'aplicar una llei, i això no funciona així. Les lleis estan per aplicar-les, i ara ho ha dit el Tribunal de Justícia Europeu. Albert Fernández, últim ple de l'estiu. Si res no canvia, el ple ordinari no tornem a tenir fins a final de setembre. No sé si aprofitarà per fer vacances o desconnectar una mica. Ho intentaré, com a mínim 10 dies ho intentarem. Tinc la nena al casal, al mes d'agost ja no hi anirà, per tant sí que a l'agost intentarem estar més junts, i intentarem també marxar una mica fora, perquè és veritat que aquest any no hem pogut fer-ho molt, i també va bé desconnectar i estar amb la família. O sigui que sí, ho intentarem. Doncs li agraïm que ens acompanyi, i bones vacances si finalment les fa. Gràcies.